El passat cap de setmana, Oix va celebrar la Festa Major. Una de les activitats amb més participació va ser el concert final dels campaments musicals. La plaça Major d'Oix es va omplir de ritme i alegria gràcies a una trentena de joves de 13 a 17 anys que demostraven el seu talent musical. Entre l'organització dels campaments i l'Ajuntament hi va haver molta col·laboració per tal de dur a terme activitats conjuntes. Els campaments també el que fem és, juntament amb el poble d'Oix, organitzar la Festa Major d'aquí del poble. I durant els campaments també hem portat diferents grups de nosaltres i hem organitzat també, vam organitzar un sopar que vam fer els nens mateix. Vull dir, entre el poble i nosaltres ens combinem per celebrar la Festa Major. Així doncs, en els 11 dies de campaments, els participants aprenien música en grup i assajaven els temes musicals que van interpretar en el concert final del diumenge. No obstant això, el concert era l'última activitat dels campaments i els joves estaven contents per poder mostrar a la família el que havien après, però a la vegada nostàlgics, d'haver-se d'allunyar dels companys i monitors que havien conegut. Sí, és el tercer any que vinc i és l'últim, que malauradament no podré tornar més, però com cada any ha estat molt especial i molt content d'haver vingut aquí. Els monitors i l'Ajuntament d'Oix vetllen perquè els campaments es puguin seguir duent a terme, per tal que els joves puguin aprendre música en un espai immillorable.